Bona tarda. Aquest plat és un plat també té molt de temps, que també la mare ens el feia de petites a casa, però és un plat que és molt bo, és una carn, és el roast beef. És una carn que després es menja freda amb la salsa calenta, amb mostasses, i és boníssim. Es pot acompanyar amb patates fregides, amb puré de patates, amb un puré de poma, com vulgueu. Vinga, mare, comença. Necessitem per fer-lo la carn, mantega, mostassa de l'antiga, mostassa Luit, conyac, whisky, sal i pebre. La carn normalment agafa entrecot. És l'entrecot de la part estreta i sense os. Ara el pebre, tu que t'agrada tant aquest pebrer. Primer salem i empaprem la carn, l'omplim de mostassa. Li tirem el conyac i el whisky i l'oli i la mantega i ho hem de deixar macerar 24 hores, diria bé. Si no es pot, no es pot, però l'ideal seria deixar-ho macerar 24 hores i després posar-lo al forn. Sempre és 8 minuts per quilo de carn, perquè quedi crua de dintre. Si ha de quedar més cuita, cada un al seu gust. L'hem d'untar bé, bastant. De tots els dos cantons i de tot bastant. Primer sempre la mostassa aquesta. Molt bé. Ara la Luit, l'antiga. Que és la de gra. Que és el que li diuen l'antiga. Ara aquí... Amb molt de cuidado hi tiraràs el conyac Sí. i el whisky. Tot Però sense... amb cuidado que no se'n vagi la mostassa pels cantons. Ben emborratxat. I en allà hi ha posat amb l'oli ben calent i tira la mantequilla. No, almenys no se'n vagi la mostassa. No se'n va. Vale. Si no, no posem una més. I ara això va agafant un a un. Aquesta és la maceració que hauríem de fer totes les hores que puguem. Naturalment, de vegades no es pot i s'ha de fer tot seguit. Però si es pot, queda millor. Hem de procurar que aquesta salsa quedi tota la fosqueta dels voltants. Es rosteix una mica la mantequilla. Ja la tenim aquí. Vale. I amb cuidado. Llavors, quan tirem l'oli, molt de cuidado també perquè no se'n vagi la mostassa. Ja està. I ara això, aquesta carn l'hem de passar cap a... Bueno, primer la deixaríem macerar 24 hores i un cop estigués macerada a la nevera, l'hauríem de passar al forn, calculant el pes que té pels 8 minuts que ha dit. O sigui, serien 16 aquí. 16 minuts d'allò, perquè quedés al punt. Ara la posem, ara la macerem. I demà la posarem al forn. Bueno, ara aquí doncs ja tenim el roast beef. Això és la salsa que ha quedat, la mostassa. Posarem aquí un costadet. I la peça de roast beef. Ara l'hem deixat refredar i l'obrirem perquè es vegi... Perquè es vegi ben bé el punt, deixa'm l'obrir pel mig. Veus? Si no els hi agrada així, poden tallar les puntes pel que les vulguin més cuites o també el poden passar. I llavors això hem d'agafar un gabinet prim i anar tallant-lo més O la prim màquina que de tallar embotits. O la màquina de tallar embotits. I llavors la salsa ben calenta i anar-li tirant a sobre. Però és una carn boníssima. Així que esperem que us agradi.